L'augment de visites de joves que per primera vegada requereixen d'ajuda per part d'un centre de salut mental no para de créixer en els darrers 5 anys. Tot i això, aquest increment és menor a la Garrotxa que a la resta de comarques gironines, on el volum de tensions és més alt. Els centres de salut mental infantils i juvenils de les comarques gironines han atès durant el 2022 un total de 7.225 persones, de les quals 2.411 hi anaven per primera vegada. L'increment d'atesos en relació amb l'any 2021 és del 5%. Bueno, ha estat un continu. O sigui, cada any estem registrant més primeres visites, casos més complexes, perquè hi ha molt més factors a tenir en compte i això no només passa a la Garrotxa. Un dels motius d'aquest increment de primeres visites als centres de salut mental de la demarcació de Girona és la complexitat de casos. Domínguez explica que des dels centres reclamen més recursos per fer front a la situació. Sí que veiem això, doncs, un augment de primeres visites i més complexes. I per això també, com a salut mental, hem de buscar altres recursos que no siguin només a nivell ambulatori, no? Altres recursos per poder accedir a aquesta població. I per això d'aquí, no? Doncs aquests són els programes que estan apareixent. A partir de l'1 de juny es posarà en funcionament un d'aquests recursos a la Garrotxa, com és el programa d'atenció a la crisi infantil i juvenil.